Gibraltar i avui us vull recomanar el llibre que és el Sopar Estefanet, ho volen saber tot sobre Sant Jordi. Aquest llibre no té autor perquè són diferents preguntes que les han fet diferents persones i s'han acumulat totes amb les respostes. En el llibre pots trobar diferents preguntes sobre Sant Jordi, qui era, què vol dir el dia, i te les respon. A mi els personatges m'han semblat... Bueno, les preguntes, perquè de personatges no puc parlar, m'han semblat molt ben fetes, ben preparades i m'han interessat molt. M'ha agradat perquè puc saber ara sé moltes més coses sobre el dia de Sant Jordi. Jo li donaria un 10. Hola, em dic Nil i m'agradaria recomanar aquest llibre. Es diu Sayonara Magics 1, Max a l'escola. Es diu Buracubert i l'il·lustrador Kumana Krish. El llibre va de tres mags, la Kira, el Hiro i el Naoko, que són germans i fan màgia a l'escola i es fiquen en embolic, que al final l'acaben solucionant, i en aquest cas no és un spoiler, es tracta d'un encanteri d'invisibilitat, ho veus aquí darrere. Bons amb la seva personalitat i els ulls són crec que el que més m'agrada dels personatges i això. M'agrada perquè molts cops al llibre fan fletxetes i coses, posant onomatopeies, posant com ai o alguna cosa així, per no escriure molt i això també ho faig servir jo molts cops per fer les coses, per fer llibres inventats o coses així i per això m'agrada tant. 10, 10, un 10 sense pensar-m'ho. Hola, em dic Gerard i vull recomanar aquest llibre. Es diu Les aventures de Danny Evan i el secreto de los dinosaurios. María Isabel Rodrigo Mico. Va de dos germans que van a una excursió a excavar ous de dinosaures i allà un professor li explica moltes coses de dinosaures. Viuran una bona aventura. Molts divertits i el que més m'agrada és l'Evan. Perquè és de dinosaures i a mi m'encanta molt els dinosaures. Un 10! Adeu!